Tot el que està passant els darrers dies, immediatament després de l'anomenada sentència del 25%, respon en realitat a una obsessió malaltissa que constitueix el debat de fons de tot plegat i que no és una altra cosa que convertir en intocable i en sagrada una immersió lingüística que en realitat és una anomalia a tot el món. La immersió lingüística no s'aplica a cap lloc del món on hi conflueixen dues o més llengües oficials. Ni a Finlàndia, ni a Eslovàquia, ni a Gales, ni a Malta, ni a Bèlgica, ni a Luxemburg, ni a Irlanda, ni a Suïssa, ni a Galícia o al País Basc en el cas espanyol. A tots aquests països i regions, la immersió pura és directament il·legal, com és el cas d'Espanya. I en tots aquests casos es plantegen dues alternatives legals al conjunt de l'Europa democràtica. O bé l'elecció amb dues línies educatives, lliure elecció, que és el que s'aplica al País Basc i a la majoria d'Europa. Vostès a això li diuen segregació. Es veu que el conjunt de l'Europa democràtica és segregadora, segons vostès. O bé la conjunció lingüística, és a dir, bilingüisme o trilingüisme flexibles, que és el que consagren les sentències en el cas espanyol. Per tant, primera consideració absolutament indiscutible. La immersió, tal com s'aplica a Catalunya, és il·legal a tot el món democràtic on hi conflueixen, com deia fa un moment, dues o més llengües oficials. I aquesta és la paraula clau, oficial. Perquè aquí, en realitat, el que es vol aplicar és la substitució lingüística, que són coses diferents. És a dir, que el castellà sigui tractat al sistema educatiu no com una llengua oficial, sinó com si fos una llengua estrangera més, que quedaria reduïda a l'àmbit privat i en el cas de l'escola seria exactament igual que el francès o l'anglès, fet absolutament inacceptable. Val a dir que aquest procés de substitució lingüística està fracassant estrepitosament en el seu objectiu fonamental, que és suprimir el castellà com a llengua materna i d'ús social entre les noves generacions de catalans. En canvi, està sent, s'ha de reconèixer, profundament exitós a l'hora de vulnerar drets lingüístics d'una immensa majoria de la població catalana. Després m'hi referiré de manera més concreta. Doncs bé, que el nacionalisme català tingui la substitució lingüística com a objectiu fonamental no ha de sorprendre a ningú. Hereus del romanticisme alemany, amb Jordi Pujol, que es va educar en aquesta ideologia com a referent fonamental, per vostès, la llengua construeix la nació i l'esperit del poble, en els termes que van definir, cito textualment, Herde, Fichte, etc., que afegien: cada llengua configura una manera d'entendre el món, només una. Per tant, en una nació només hi cap una llengua. És un pensament coherent amb el que vostès defensen. I així, i aquí comencen els problemes, acabàvem amb una perillosa conclusió. Alemanya és on es parla alemany. I si es parla alemany al nord de França, al sud de Dinamarca i a part de Polònia, Àustria o Txèquia, tot això és Alemanya. Bé, no cal que expliqui, ni que m'estengui massa, a què va portar un raonament d'aquestes característiques, que, per cert, alguns volen aplicar als anomenats per ells països catalans. Afortunadament, no conec ningú que estigui bé del cap que defensi que l'Argentina o l'Uruguai formen part d'Espanya perquè ja parlin espanyol. Es veu que aquestes idees només les tenim per aquí. Bé, sí, ja sé que els hi molesten aquestes coses, però les hauran de sentir, no tindran un altre remei. Que el nacionalisme d'arrel romàntica actuï d'aquesta manera, per tant, és absolutament normal. Però com és possible que l'esquerra catalana s'assumi ja històricament el PSUC i després els Comuns, Iniciativa per Catalunya o el PSC? Com és possible que s'assumin efectivament el nacionalisme més ranci, amb unes idees que acabo de descriure perfectament? Explicava Jordi Pujol a les seves memòries que va ser la pedagoga Marta Mata qui el va convèncer de les bondats de la immersió lingüística. Hem de recordar que l'any 80 Jordi Pujol portava en el seu programa electoral les dues línies del sistema basc, allò que vostès diuen segregació. Això és el que portava Jordi Pujol en el seu programa. Marta Mata estava convençuda que el seu moment de pedagogia comprensiva seria més viable amb la immersió per garantir allò que ella definia com a cohesió social. Una cohesió social que per molts, entre els quals m'incloc,
En realitat és supressió de la llibertat educativa, de la meritocràcia i de la mobilitat social. Són diferents visions ideològiques, evidentment. Però el fet més rellevant de tot plegat aquí és que aquesta combinació vigent a Catalunya, educativa, molt d'esquerres i molt nacionalista, i suposadament cohesionadora, curiosament provoca pànic als seus impulsors quan es tracta d'educar els seus propis fills. És àmpliament conegut que els grans jerarques nacionalistes i socialistes renuncien sempre a tan idíl·lica i meravellosa cohesió social quan es tracta dels seus fills, escola meritocràtica, competitiva i trilingüe. Quan es tracta dels fills dels altres, immersió i cohesió social. S'ha de tenir molta barra i molt poca vergonya per defensar això. Molta barra i molt poca vergonya. Bé, anem aquí al rovell de l'ou a algunes de les conclusions més importants. Quin ha estat el resultat d'aquesta immersió planificada a la dècada dels 80 i implementada intensament a partir de la Llei de Política Lingüística de l'any 1998? I dic aquesta data perquè algunes vegades es diuen mentides. A mi m'ha tocat alguna entrevista o algun debat que em deien no, com és possible que vostè es queixi si també és fill de la immersió? Mentida. Afortunadament, la meva generació no vam gaudir dels plaers cohesionadors de la immersió. Vam tenir molta més sort que les generacions actuals. Poso un exemple, clar. A la dècada dels 80 jo era alumne de l'EGB al Col·legi Públic de Sant Pere i Sant Pau de Tarragona. En aquell moment he intentat fer un càlcul, allò amb la memòria, en aquell col·legi potser 60% en castellà, 40% en català. A l'Institut Pons d'Icart de Tarragona, a principis dels 90, la cosa estava molt igualada, 50-50. Ja a primera meitat dels 90, a la Universitat Autònoma de Barcelona, ja la primacia era del català, potser una proporció del 40-60 a favor del català. En qualsevol cas, aquell sistema no era d'immersió, en cap dels casos, sinó de conjunció lingüística, i funcionava bastant millor que l'actual, i a més era legal, que no és un tema menor. Però és que, a més, el resultat de tanta cohesió i paradís a la terra que suposadament defensen vostès és extraordinàriament dolent pel propi català. Les dades de l'IDESCAT són contundents. Entre els anys 2003 i 2018, el català passa de ser llengua habitual del 46 al 36% dels catalans i el castellà es manté sempre a nivells superiors al 50%. És a dir, les seves polítiques, les seves, perquè ja porten molt de temps manant, han reduït l'ús social del català. És un fenomen que el professor Miquel Portaperales defineix com la latinització del català, és a dir, la seva conversió paulatina en una llengua administrativa de mitjans públics, de comunicació i d'espais de poder, amb problemes per ser capaç de ser adaptada per fets que ara descriuré per les noves generacions de catalans. La politització del català està sent desastrosa pel propi català. En ser identificada amb un projecte polític concret, es fa antipàtica per una part substancial de la població a Catalunya. En els mitjans públics a Catalunya hem passat en 3 dècades de productes culturals, sempre parlo del mateix, però és que és important per la meva generació, l'Sputnik, el Cinema 3, les llegendàries retransmissions del Lluís Canut i el Rovirosa als esdeveniments esportius, i eren productes culturals que podien enganxar perfectament a gent de llengua materna castellana, com és el meu cas. D'això, en 3 dècades, hem passat directament a uns mitjans públics a Catalunya on només es parla de política i es fan servir cada dia, perquè és cada maleït dia, expressions com colons, nyordos, botiflers, o directament es trenquen les més elementals regles del respecte a les persones, com ha hagut de patir recentment la meva companya Lorena Roldán. I això és indiscutible, diguin el que diguin. Hem passat amb uns mitjans de comunicació públics que només fan propaganda política i que són incapaços de traslladar productes culturals que enganxin les noves generacions. I una darrera reflexió, que per mi és segurament la més important perquè explica el que està passant, perquè tots són persones. Bé, aquestes dades de l'IDESCAT que acabo de posar damunt de la taula sobre l'ús social del català, que encara són molt pitjors entre els joves, vostès les coneixen. Vostès les coneixen. Però en lloc de fer una mínima autocrítica sobre el que està fallant o sobre el que vostès, que porten dècades, els nacionalistes en les seves diferents versions, manant, quan veuen aquestes xifres entren directament en col·lapse, fins a caure directament amb el paroxisme. Jo li dic l'angúnia lingüística. És quan vostès diuen, preocupats, sincerament preocupats, el català se'ns està morint, diuen. Mirin, jo més aviat diria que el català el mataran vostès de tant estimar-lo.
Perquè vulnerant drets individuals, incrementant les sancions, les delacions en l'àmbit acadèmic o incomplint sistemàticament la llei, així no milloraran l'ús social del català. Això ja els hi avanço jo. No cal ser cap geni per arribar a aquesta conclusió. En lloc de cohesió, tindran divisió. En lloc de promoció oberta i positiva, tindran rebuig entre els joves per les imposicions antipàtiques. I en lloc d'una llengua per tothom, tindran una llengua només d'independentistes i per independentistes. I avui, malauradament, i amb la col·laboració del Partit dels Socialistes, donen un pas més en aquest desastrós camí. Moltíssimes gràcies.